Bueno, acabem d'instal·lar al Centre Cívic de Can Oleguer l'exposició Homenatge a les dones lluitadores, que és una col·laboració entre Sabadell per la República i l'Espai Roig i Violeta. Aquí tenim a la Trinidad Gallego, la Lina Odena, la Lola González, la Margarida Abril, i l'exposició continua a un altre àmbit del mateix centre cívic, perquè encara hi ha més dones d'aquestes lluitadores que són un exemple per tots nosaltres. La Bernardina Pelae, la Nina, quins noms, l'estimada Manola Rodríguez, la Tomasa Cuevas, la Baldomera del Olmo Cuadrado, la Soledad Real, estimada Soledad Real, la Sole, la Victòria Pujolat Amat, locutora de Ràdio Espanya Independent en català, l'estimada Isabel Vicente, aquí la veieu, en Pere, ardiaca, i aquí, per obrir el pas des d'aquesta porta, l'estimada Neus Català. En fi, una exposició a la que us invitem a tots a visitar-la aquí al CAP, al Centre Cívic, perdó, de Sant Oleguer.